El llibre Ell a la presó, de Josep Puig Pujades, es va publicar l'any 1938, en plena Guerra Civil. Un llibre d'una gran riquesa lingüística, d'una gran qualitat literària, on Puig Pujades narra en tercera persona els seus primers mesos d'empresonament arran dels fets d'octubre de 1934. Un llibre que es va publicar de nou el juny de 2019 a càrrec d'Edicions Cal·lígraf, reedició de la qual ha estat el seu curador. D'aquest llibre, del seu sentit i del seu significat, que millor en parla és Carles Rola en el pròleg, quan diu: «Jo crec que, un cop llegit aquest llibre, un sentirà més viu que mai el desig de llibertat, de germanor, de bonesa entre tots els homes». 82 anys després, aquest llibre manté tota la seva vigència, tota la seva força.